Àlex Rodríguez. Digue'm. Què va fer el Barça ahir, tio? El Barça va guanyar i va jugar prou bé, tio. Va agradar el partit. Sí? Sembla que aquest any potser farem alguna cosa després de un parell d'anys així una miqueta per oblidar. Que es veu que en Lewandowski aquest, pilota que toca, pilota que fot a dintre, no? Collons, hat-trick ahir. És el primer jugador de la Champions a compartir un hat-trick amb tres equips diferents. Ha fet rècord i tot. Hòstia, però avui vens carregat de dades, d'estadístiques, notes de l'episodi, però què està passant? Però me l'han canviat, aquest noi. És que... A veure, estadístiques de futbol sempre se m'han donat bé. I això és una cosa que també que he llegit aquest matí, per tant la tinc fresca, però estadístiques d'Apple i notes d'Apple ja no tant, només que ahir vam veure l'esdeveniment aquest d'Apple, que al qual jo vaig arribar tard. Per tant, no sé ni el títol de l'esdeveniment. No sé quin esdeveniment era. A veure. Per estadístiques i datos insiders d'Apple, tranquil, Àlex. Aquí vinc jo a rescatar-te. No et preocupis. Estic jo aquí per tu. Però... És que clar, és que no ho hem mencionat. Ahir l'Àlex es va sentar al meu costat que pràcticament obligat amb una cadena allà perquè no sortís per veure la keynote d'Apple, que per cert em va saber molt greu, però ahir, i ara això ja és com una nota per la posteritat, però de veritat, vaig ser l'amic que recomana una pel·lícula dolenta perquè no va ser molt bo, tio, no va ser molt bo. Pel·lícula, com a pel·lícula va ser molt bo, el contingut del que van anunciar crec que va ser bastant pobre, però collons, la producció, realment crec que li van posar més carinyo a la producció que no pas a les diferències, a les innovacions dels productes que van anunciar. Bueno, per altra banda sí que és veritat que ara la teva expectativa és tan baixa que ara ja és igual el següent que miris que et semblarà millor. Així que està bé, també. El següent serà millor. Però per mi va ser una miqueta el resum, i ja ens expliques el somni humit aquest que tenies, que ho hem deixat a la meitat. Va ser com aquesta presentació, o aquesta reunió hauria pogut ser una entrada de blog, saps? Per mi va ser... Podria haver estat perfectament això. Tornem al somni humit. Com et deia, la imatge de l'event sempre... vol desvelar alguna cosa de l'event en si mateix, val? Que, en veritat, després l'únic que fa és alimentar com el rumor mil, hi ha gent que diu que és una cosa, altres que diuen l'altra, mítica xarra de bar, val? Això és com el futbol, nen. Llavors, aquest hi havia com estrelles, val? I clar, un dels rumors que hi havia, que es va complir en realitat, era que un dels productes tindria o disposaria d'aquesta connexió amb satèl·lit, val? Llavors, el meu somni era com que un dels productes, perquè històricament ara ja no passa, clar, és que ara ja no passa, tio, és que les coses han canviat molt, Àlex, és que ens fem grans, perquè abans aquests events es feien en una estrada, es feien, bueno, eren com una presentació de companyia, però clar, amb el tema del Covid, aquests tios han vist que és el que tu molt bé has notat, s'han donat compte que bàsicament poden muntar una producció de Hollywood cada vegada que fan un event d'aquests. I tenir un públic mundial. No, abans ho transmitien també, però bàsicament era un tio parlant a sobre d'un escenari. Llavors, aquest punt és molt interessant perquè és molt bo aquest tema. La primera keynote que es va fer d'Apple en remot va ser una WWDC, la del 2020. Aquella, bàsicament el que era l'escenari gravat sense cap tipus de producció ni efecte boig, ¿vale? Però després es van donar compte del rotllo aquest de dir, tio, però si aquí podem fer el que ens surti de les pilotes. I de cop s'han convertit com, bueno, pues això, pues en una productora de pel·lícules de ciència-ficció. I està molt bé, perquè hem vist com que, o sigui, s'han agradat, o sigui, d'una cosa que per ells va ser una putada, és a dir, que van tenir com que cancel·lar l'event en persona, va ser un merder, han dit, hòstia, això és una oportunitat, nano, i d'aquí en traurem petroli, i n'estan traient petroli.
Però, a lo que deia, abans, històricament, a l'estrada hi pujava algun CEO rellevant d'alguna companyia que volia fer una demo. Llavors, el somni era com la tecnologia que proveïa de servei en aquests dispositius per fer la connexió directa amb el satèl·lit era Starlink, i a l'estrada hi pujava Jordi Priu, ai no, Elon Musk. Que cabron, et matarà. Elon Musk, el Jordi Priu americà, no? Exacte, exacte. Perfecte. El Jordi Priu americà. I pujava i bueno, i bàsicament li donava la mà i allà explicava que, bueno, pues en fi, pues que tu, que el proveïdor de satèl·lits ara era Starlink, que és la seva companyia. Inclús hagués sigut curiós perquè per primera vegada hagués pogut, o sigui, la persona que li donés la mà a Tim Cook, inclús igual et diria que tenia més diners que ell, cosa que és molt raro, molt difícil això, Has de triar bé. Collons. No gaire gent té aquest privilegi en aquest planeta, eh? Vull dir, potser en altres planetes sí, però en aquest no. Sí, tu i jo, l'Elon Musk i quatre més, eh? Sí, segurament. Bueno, nen, què? Què et va semblar l'avent? Explica'm, va, ara. Com ho vas veure, això? Primer de tot, vaig arribar tard, per causes alienes a la meva voluntat, però no sé si em vaig perdre alguna cosa molt interessant del principi, no? El primer quart d'hora me'l vaig perdre. Però és el que et dic, o sigui, no li vaig veure cap tipus de valor en veure aquesta presentació, val? O sigui, jo, perquè no sóc fanàtic d'Apple, com tu, potser no acabo d'entendre el d'això, que la gent es passi una hora i mitja mirant una superproducció de Hollywood en què, doncs, ara un paio et parla des d'una muntanya, després et surt una dona en una sala i et parla dels microchips, i després et surt una altra que parla de la càmera, i després un altre presenta els nous AirPods Pro i tot això, no? Fantàstic, però jo considero una pèrdua de temps completa. És a dir, has de ser molt fanboy per tragar-te això, no? Perquè, no ho sé, crec que és informació completament digerible amb una entrada de blog i poca cosa més. Dubto que la gent retingui la informació de tots els chips que van estar parlant, que si la A15 Bionic, la A16, la quantitat de GPUs, de CPUs, de xarxes neuronals que hi havia dintre de cada iPhone i cada dispositiu. No crec que la gent retingui tota aquesta informació. Ha de ser un esdeveniment per periodistes i poca cosa més. Segurament tiren també molt del sensacionalisme aquest, del hype que van generant amb els rumors, amb la veure què presentaran, però per mi va ser completament deficient. O sigui, l'experiència de veure'l conjuntament amb birres i crispetes està bé, però, collons, no sé, vull dir, no en tornaré a veure cap més, saps? Jo és una informació que el dia següent em llegeix un blog o ja m'ho aniré escoltant en el talk show de l'amic Gruber, no? A poc a poc, però llegeixes un blog i tens tota la informació. No sé, a mi m'importa una merda les innovacions dels AirPods, per exemple. L'iPhone, més o menys, però jo crec que hauríem de fer un too long didn't read, no? Mira, presentarem això, la gran novetat és aquesta, de cada dispositiu. Ara, anem a parlar en profunditat de cada un d'ells. Però no sé, per mi va ser entretingut el vídeo, el contingut i les innovacions les vaig trobar molt lamentables. O sigui, no vaig veure ni una, però ni una, que diguis, val, em canvio el telèfon, em canvio els AirPods, o em canvio el... no sé què més van anunciar ahir, el rellotge. Però és que ni una, ni una. Podem parlar de totes, però és que ni una. No te compraré ni una, Marc. Vaig fer una petita correcció. Petita, un petit matís per la posteritat. Sí, cap episodi sense el meu error. No és un error gramatical, és un error factual, i és... Tio, has dit, el Marc és un Apple fanboy. El Marc... Ojo. O sigui, anem a dir que el Marc és un Mac fanboy. Val. De les quatre plataformes, bueno, me n'entenen més, ¿vale? Qui volgués el negoci dels AirPods, però... Collons.
Exacte. Vull dir, com a vertical, però bueno, és igual. Com a estàndard d'indústria, parlem. Exacte. Diguem que tenen com quatre plataformes. El telèfon, la tauleta, el rellotge i l'ordinador. Sí. D'aquestes quatre, les tres primeres et diria que em poden importar d'una mica tirant a poc. I l'única que realment sempre és una plataforma que he portat en el meu cor i que aquí sí que m'hauries de tallar un braç abans de donar-me un altre ordinador és el Mac. I això, claríssim. Però si ara demà em treus l'iPhone, et diria, bueno, mira, no passa res. En sèrio? Apple... No m'ho crec. No t'ho compro. No m'ho crec per res del món. Perquè començaries a notar les putades aquestes de... Ai, que això ja no es connecta tan bé al Mac. Ai, a Android no puc passar unes fotos de manera immediata. Totes aquestes... A l'ecosistema. O sigui, el valor de tenir coses d'Apple és un valor de xarxa, en el que com més dispositius tens, millor és l'experiència. Per tant, no... Entenc, que el teu fanboyisme parteixi del Mac, però crec que no deixaries anar a l'iPhone tan fàcilment. Ho dic perquè jo, que sempre he estat bastant anti-Apple i m'he passat Apple per temes de feina, i sempre he estat molt anti-iPhone perquè m'agrada molt la personalització i amb Android podia personalitzar-me fins i tot, jo què sé, qualsevol cosa, avui en dia no em compraria un telèfon que no sigui un iPhone. Àlex, és que et vaig donar un altre matís i ara aquí igual sí que em corregeixo a mi. És a dir, no és... M'agraden aquests productes per la seva capacitat que tenen de crear aquestes sinergies amb el Mac. Això sí, vale? Això t'ho compro, 100%. Això t'ho compro, això t'ho compro. El que passa és que com a usuari jo el telèfon és que el faig servir molt poc, tio. Si és que a mi em dones un Nokia 3310 i és que, és a dir, la meva vida no canviaria tant. No canviaria tant. I els AirPods, mira, em va molt bé que se'm sincronitzi amb l'ordinador i amb el mòbil i sigui ràpid i tal. Sí, però si demà em dones uns Jabra Elite 7, pues és que, a veure, igual els primers dies diré, nye. Però després... Hòstia, és que, saps què passa? Aquí també hi ha com un overarching theme que va com per sobre de tot, val? Espera, seria com una temàtica que regna per sobre de tothom, no? Pues, aquesta temàtica és la de, hòstia, que ràpid ens acostumem a les coses, no? Tio, tira la manivela 5 anys enrere. Hòstia, nen, és que els auriculars portaven cable, xato. O sigui, i no passa res. I no passa res, i es queien, i no passava res, i el cable es trencava, i escolta, i estàvem contents, o sigui, no ho sé, anàvem a la platja igual, i fèiem la compra i anàvem al mercat, vull dir, la vida no canviava, però tu, ens donen els AirPods i ara sembla que portar uns auriculars amb cable, hosti, nen, sembla que tornis a fer foc amb 2 pedres i un pal, clar. Estic buscant un sant cable perquè jo estic tenint certs problemes amb els putos AirPods. Estic molt decebut amb els AirPods Pro que em vaig comprar l'any passat o fa 2 anys, ja no me'n recordo, perquè el noise cancellation m'ha patat. És a dir, si el tinc actiu, em fot un soroll blanc de l'hòstia i l'he de desactivar sempre. No puc tenir només un posat. Si només en tinc un posat, encara que no tingui el noise cancellation activat, també, el soroll blanc, bueno, se m'han escatxerrat, punto, vull dir, ha sortit bastant defectuós, com a... És molt bon producte mentre funciona, però a la que peta, peta. I ara porto 2 setmanes anant amunt d'això de cable perquè dic, és que estic fins a les pilotes, vull dir, que no es pot aguantar. Estava mirant una dada curiosa, perquè me'n recordo que algú em va mencionar que els AirPods en si fossin una empresa... O sigui, Apple fa 12.000 milions de dòlars any amb AirPods, que és més revenue que Twitter i Instagram combinats, val? És un terç del que fa Facebook a l'any. O sigui, estaria jugant amb les grans tecnològiques, realment, si fos una empresa a part. Em sembla acollonidor com s'ha convertit en un estàndard de mercat, perquè ja no veus... tot el que veus són còpies d'AirPod, bàsicament. No, perdona, que t'he tallat. Ah, no, que va. Si és que, és a dir, és evident que ja no parlarem de l'event en si, perquè ens va semblar, entre tu i jo, així en família, una autèntica... No, però sí, jo crec que hi ha temes per parlar. Vull dir, per què Apple no innova?
En parlarem. Vull dir, no dic que ara deixem de parlar d'Apple i... En fi, que no parlarem d'un altre tema, vale? Que no parlarem d'un altre tema. És a dir, anirem encendrem, però igual, exactament el que tu dius, i ara sí que et cedeixo la paraula davant, Àlex, i és el... Anem a parlar d'Apple d'alguna manera com d'una manera més holística i no centrant-nos tant en la venda d'ahir, perquè bàsicament no hi ha gaire cosa a comentar. No ens comprarem res. I el que vam presentar em semblen uns productes extremadament sobrevaluats que són totalment incrementals. Ja està, ja ho he dit. Vale? I de pels quals no tenim molt interès. Llavors, això, Àlex, tio. Anem a començar. Què hagués tingut que tenir aquest iPhone perquè te l'haguessis comprat? Explica'm. Mira, no he pensat en això, però sí que recordo més innovacions de productes, o sigui, de línies de productes diferents, més bogeries que igual funcionaven o no funcionaven quan estava Steve Jobs, no? Com a CEO, i sempre diuen que ja no hi haurà grans innovacions a nivell de producte, a nivell de línia de negoci, no tant de producte, amb Tim Cook, no? Perquè Cook no és una persona de productes, una persona d'operacions, i el que se li dona molt bé és eficientar tots els processos, fer que totes les línies de negoci siguin profitable, fer-les cada cop més eficients, cada cop més verdes. També s'ha de dir que una de les coses positives que vaig veure era el tema de l'impacte mediambiental. Potser és l'única cosa que vaig dir, mira, això està bé. Entre totes les merdes que van presentar, crec que jo em vaig quedar bastant amb això. I que segurament veuen que tenen tant marge en assolir el mercat de manera global amb tots els productes, veient que van avançant en penetració de Mac a les cases, en penetració d'AirPods a llocs on abans no es tenien AirPods, comprant auriculars qualsevol, destruint tota la resta de tablets que hi ha al mercat, perquè, francament, potser amb això no comparteixo opinió, però jo crec que l'iPad és la millor tablet que hi ha al mercat amb moltíssima diferència, i que Android al final cada cop s'està quedant més enrere a nivell de potència, performance i tot en l'usuari mig, no? O sigui, cada cop jo crec que es va devaluant l'usuari d'Android perquè hi ha molt més Android amb telèfons molt, molt legacies i la gent de gamma mitjana va passant-se més a iPhone. La gent de gamma alta també, menys els que són anti-Apple, que aleshores sempre es quedaran amb els Androids més potents, no? Que dius, però per pagar la pasta que estàs pagant per aquest Android, paga un iPhone. Però bueno, no ho sé, jo en aquest sentit, el meu resum és aquest, que vaig veure que molt poca innovació. Què haurien d'haver posat al telèfon perquè me'l comprés? A veure, més capacitat i més potència no la necessites. Si realment avui en dia ja t'estaven intentant vendre un telèfon que és per jugar als millors jocs que hi ha. Hòstia, no sé fins a quin punt necessites això, no? La majoria de gent no necessita aquesta funcionalitat. Els gamers no jugaran al telèfon. És un cas d'ús molt especialitzat. Els jocs que jugues al telèfon són el puto Candy Crush, Plants vs. Zombies, i si ets una miqueta més friki, potser jugues a algun joc que sí que li fa falta una miqueta més de computació. Però no jugaràs a l'últim Halo, saps? Al telèfon. Crec que segurament estan innovant per aquí, per alguna manera, en el futur. En un futur no gaire llunyà, quan juguem a tots els jocs amb streaming, tinguis aquesta capacitat. Però és que tampoc has de computar-ho al telèfon, serà amb streaming. O sigui, és que realment no li veig per què li estan fotent tanta potència, més enllà de convertir-lo en la millor puta càmera de fotos que puguis portar a la butxaca. I ja està. La resta, els casos d'usos d'un telèfon, no, és que no li veig res millorable. Segurament, innovacions haurien de ser més a nivell sensorial. O sigui, per mi el camí que ha de seguir Apple, o que hauria de seguir Apple, és convertir-se en dues coses. En, hòstia, no sé com es diu, l'Adelite. Com l'estàndard de privadesa de dades, val? Que això ja és una batalla que ja tenen des de fa de temps contra Facebook i tota aquesta croada, tal, tal, tal. I l'altre amb temes de health. Tots els dispositius d'Apple, si tiren per convertir-se en dispositius mèdics, serien l'hòstia. Tothom portaria... O sigui, aquí sí que aconseguirien la dominació mundial. Si tu assegures que l'iPhone t'ajuda a detectar si el teu avi tindrà Alzheimer d'aquí uns anys, o no, per la manera com escriu, que ja hi ha tecnologia, i és de Barcelona, que s'està fent amb això. O les caigudes, no? El tema de les caigudes, que jo sí que ja està. Tema de les pulsacions, els batecs del cor, veient com et funciona, els bioritmes, la qualitat del son.
aquí, si converteixes en el all-in-one que està a la teva butxaca, Apple aconseguiria la dominació mundial des de les nostres butxaques, eh? Però va la potència, capacitat, emmagatzematge, una càmera millor... Hòstia, jo no ho sé, no. Realment ja no m'interessa res d'això. Estic d'acord amb tu, eh? Però aquí jo crec que hi ha dos punts. O sigui, el primer és, hòstia, si... I passa amb el cicle de vida de tots els productes. És a dir, el fet de que el MacBook Air que van treure l'any 2011 i el que van treure abans d'ahir tenen una similitud bastant gran. És a dir, són productes que, hòstia, sí, han millorat. Hòstia, aquest no porta ventilador, aquest porta millor xip, aquest no sé què, aquest no sé quantos. Però, tio, com a form factor... ja és això, és a dir, les millores són incrementals. Al final, quan tu treus un nou producte, la seva evolució sempre és logarítmica, però sempre tendeix a convergir, no? És a dir, tu tens com una curva que creix molt ràpid al principi, però després s'aplana absolutament. I anem a posar un exemple tonto, però no hi ha cap cotxe amb tres rodes ni cap avió amb una ala. És a dir, hi ha patrons de disseny... que ja no pots trencar. Exacte, correcte. Que convergeixen i que, hòstia, és que aquesta és la millor manera de fer aquesta cosa. Si vols fer una altra cosa, fes una altra cosa, però aquesta no la faràs d'una altra manera. I ho podem veure amb el, no sé, amb el flip phone i els mil invents que s'han intentat fer per diferenciar-se de l'iPhone, que n'han venut tres a la seva tieta. Llavors... Val. Clar, aquesta és una. I l'altra és, hòstia, jo et compro 100% el tema de health. Jo crec que Apple té un problema de bueno, un problema, clar, qui volgués aquest problema, de poder trobar mercats més grans que el de l'iPhone és molt complicat. Obrir un mercat d'aquesta dimensió és molt difícil. Jo crec que per pensar en mercats d'aquest nivell... no has de pensar en productes, sinó que has de pensar en indústries. És a dir, qui eclipsarà l'iPhone no serà les ulleres de VR o d'AR o digue-li com vulguis, sinó que serà una indústria super transversal que tothom fa servir. Exemple, pues, health, no? El que tu has dit, no? Uh-huh. Qui no es posa malalt o qui no acaba morint, no? És com les funeràries, tenen el millor model de negoci. És a dir, cony, està powered by nature, no? Llavors, què veig per això? Que de la manera com tu m'ho pitxeges, a mi em dona que aquesta part de health queda més ben servida pel rellotge que no pel telèfon. En quin sentit? De dir, hòstia, hi ha una proximitat més gran en el cos a nivell sensorial amb el rellotge que no pas amb un telèfon, que al final el portes a la butxaca. Pots arribar molt lluny, eh? Pots arribar molt lluny, però tens alguns límits. És a dir, jo veig innovacions, per exemple, el fet de poder medir la glucosa en temps real sense ser invasiu. Hòstia, qui aconsegueix això? Això és el Santo Grial. O sigui, qui aconsegueixi això, per mi és nivell curar sida o el càncer. Són aquest tipus d'innovacions que... A veure, no et diré que avui, però igual dintre d'uns anys estan a l'abast per aquest tipus de dispositius i pot ser interessant. Altres categories que a mi em venen al cap, hòstia, doncs, ja hi està ficada per al final amb salut, mercats financers, per exemple. Al final... Si ho penses bé, poder fer un tallet de totes les transaccions econòmiques que passen al planeta, que al final és el model de negoci de Visa, és molt interessant. I posar-se enmig ho és encara més, no? I Apple, jo veig que el que està intentant fer ara cada vegada més és intentar buscar aquestes categories transversals i molt horitzontals que permeten a tota la societat i posar, hòstia, pues, la seva UI com, hòstia, posa la puteta, no? I dius, exemple, el tema del CarPlay. Si mires el tema del CarPlay, hòstia, és un desembarco de manual. O sigui, tu em dius, hòstia, Apple farà un cotxe? Jo et dic, ni de conya, o sigui, ni de conya. O sigui, són SKUs superdifícils de produir, no té res a veure amb, no sé, fer el dealership de vehicles que no pas envia telèfons de Shenzhen fins a Los Angeles. I,
ostres, si ho penses bé, mira el que ha fet, no? A poc va posar un d'això que podies connectar i sortien allà el GPS de quatre cosetes. Després va deixar integrar tercers. Després es va posar en el dashboard del conductor. Després es connectava de manera inalàmbrica. I ara resulta que, per exemple, a l'última conferència de desenvolupadors van presentar una UI espectacular que ja bàsicament feia el takeover de tota l'experiència del cotxe. Llavors, jo crec que estan agafant com aquests petits verticals, que dius petits, tela, no? I se'ls estan quedant ells i han fet el mateix. O sigui, Apple Pay és la mateixa jugada, exactament la mateixa jugada. La tele, per mi, és la mateixa jugada. Hòstia, Apple em fa parlar algun dia una tele? No, I don't think so. S'està integrant en tots els televisors a nivell de software i té l'Apple TV. No ho sé. Jo ho veig una mica així. Jo és que crec que, per mi, la reflexió és que, i després d'haver vist el W... Bueno, haver llegit el resum del WWDC i veure els temes de com intenten solventar la ciberseguretat amb el nou tipus, o sigui, amb la tecnologia aquesta que es carrega els passwords, no? El que comentaves tu de CarPlay i les altres grans innovacions que van explicar, el tema d'Apple Pay, no? Els crèdits. Com que la innovació d'Apple haurà de venir més de línia dels serveis que no de pas de producte. Per què? Tinc dues reflexions aquí. Una, que crec que els cicles d'un any se'ls estan quedant massa curts i ja no poden fer innovacions que puguin aplicar de manera transversal a totes les línies de productes que tenen, perquè en un any no els hi dona. Simplement, ja sigui per l'escassedat de materials o perquè ja tenen tantíssims productes que no és un problema que tenia al principi. Al principi tenies dos iPhones i una tablet i poca cosa més, no? I després a poc van anar sortint els altres dispositius, cada cop va ser més versions de l'iPhone, ara ja tens el Pro, tens l'SE, tens el no sé què, tens el no sé quantos, tens totes les versions de Mac, el Mac Air, el Pro, el no sé quantos... Bueno, volies que no, jo crec que se'ls està quedant curt el cicle d'un any i potser realment és que no donen per més. O l'altra teoria que tinc és que no volen innovar. Perquè en realitat saben que amb una línia bastant conservadora i que cada cop millores una miqueta incrementalment la capacitat, les hores de bateria, el no sé què, vas guanyant nous clients i, més important, no en perds. Perquè el problema de les grans innovacions és que probablement perds una gran part de la user base, no? Si fas canvis trencadors versus una línia continuista, pot ser que aleshores perdis molta gent que digui, doncs no, això ja a mi no m'agrada, em passo a Android, no? Si Apple hagués fet, per exemple, el tema aquest que volen fer de les eSIM, no? Si haguessin dit, mira, tu m'ha pel cul, ja no hi ha SIM física, perdrien tots els usuaris de puta Europa, perquè ho han aplicat només per als Estats Units, però és que les SIMs virtuals no estan desplegades a tot el món, no? Per tant, si fessin això i el nou iPhone ja només sortís amb SIM virtual, no tindries tots els països del món i perdrien de cop i volta un gran percentatge de la seva massa de compradors, no? Per tant, jo crec que la línia continuista és una estratègia conservadora i que els deu estar funcionant bé perquè diuen, mira, és que encara seguim creixent a poc, però més important, no perdem gent. O sigui, jo crec que deu ser el balanç aquest de producte entre com ho fas per innovar alguna coseta, perquè si és substancial seguir a treure gent, però sobretot no perdre'n ninguna que digui, no, és que el telèfon ja... La càmera és que és 10 cops millor la de l'Android, em passo Android. No, és que la bateria de l'iPhone no dura ni mig dia, em passo Android. No sé si hi ha cap altre competidor. Ja, francament, no me'n recordo ni si existeixen els Windows Phone, no? Però no hi ha cap cosa que diguis d'avui en dia em fa passar d'Apple a Android, val? Més enllà de la compatibilitat amb dispositius. Per tant, jo crec que al final és un tema de mercat, i et diré més, crec que és més un esdeveniment enfocat a accionistes. Per què? Amb el hype que ha generat, que hagin pujat les accions, presentes això i la gent veuran els preorders que tindran, i jo crec que és un esdeveniment 100% enfocat a accionistes i periodistes. No li veig molt més. Pues mira això, Àlex, que tu has dit que el tema de les cadències s'estan quedant curtes. És a dir, vaig a donar-li com la volta al teu argument. Fixa't. Atenció al titular, eh? Endavant. Apple... És el nou Windows, i t'explico, vale? T'explico. I tant. Apple el software el tracta com el hardware. Què fan? Tio, cada any presenten una nova versió del sistema operatiu. Igual que Windows, tio, fotia una capseta a la botiga que deia, mira, aquest és el Windows 95, vale? Perquè, evidentment, què necessiten? Quin és el seu model de negoci? El seu model de negoci és vendre... Que el compris cada any. No, exacte. Que compris cada any. Han de treure funcionalitats que dius, no, mira, és que amb aquesta nova release
aquests dispositius que traurem, aquestes features seran exclusives de tal dispositiu, no? Perquè a nivell de hardware està equipat d'una manera que només aquest hardware podrà fer funcionar això. Clar, tio, tu et preguntes, a veure, fill meu, el software no es fa així, és que no funciona així. És a dir, el software és un tema iteratiu, és un tema de que cada dia tu vas fent, doncs això, doncs vas fent commits i integració contínua i cada dia hi ha coses noves. Clar, tu mires l'aplicació de mail i l'aplicació de mail d'Apple canvia una vegada a l'any. Canvia una vegada a l'any. Dius, a veure, o sigui, en quin món el software ara encara, no ho sé, vull dir, es llença a base de capses. I a veure, i sé que no són capses físiques, però és que són capses virtuals, en realitat. Cada any, doncs, s'està traient una nova versió d'aquell sistema i d'aquelles aplicacions que dius, hòstia, és que t'estàs fotent un tiro en el peu a nivell de desenvolupament. Llavors, jo crec que si alguna cosa els matarà, ha d'anar per aquí, ha d'anar que, hòstia, a nivell de software estan anclats a una cadència, anem a dir, com que és més de hardware. I per això històricament sempre s'ha dit que Apple amb serveis estan millorant, estan traient molts, però no és una empresa de serveis. A mi em costa molt. Ho hauria de ser, però és que és el que vam comentar l'altre episodi, que igual hauríem de canviar el CEO o posar alguna cosa més en el leadership team de serveis, perquè clarament la innovació d'Apple ha de venir per la de serveis, de productes ja no poden innovar més, crec, vull dir, a menys que treguin ara un catxarro que ens canviarà la vida, però jo crec que la innovació vindrà als serveis, no? Del tema aquest de salut, del tema de la privadesa, del tema dels cotxes, de les cases domòtiques, etcètera, etcètera. Vindrà més amb serveis, però no et vindrà fins que no posis un Tim Cook de serveis com a director d'operacions o de producte dintre d'Apple, o qui sap, o inclús com a CEO, no? Que és un... Sí, i els rumors van plens, eh? És a dir, a veure, mirat en retrospectiva, dir les coses és molt fàcil, val? Però ara vaig a ser molt dolent, val? Molt, molt, molt dolent, Àlex. Vinga, va, això sí, ens agrada. Sí. No, tio, que Déu em perdoni, eh? Això és dolent, eh? Això és dolent. Però la mort de Steve Jobs és el millor que li ha passat a Apple a la seva història. I et dic, eh? Et dic. O sigui, quan Steve Jobs portava Apple, hòstia, nen, aquella empresa era una carnisseria. Tio, venia tres productes. O sigui, literal, tres. Clar, quin CEO vols en aquest moment? Hòstia, vols un tio nen? O sigui, vols un visionari? Vols un tio de producte? És a dir, un tio que surt a l'escenari, hòstia, i es fot a tot Déu a la butxaca i es calça una presentació on... no ho sé, que d'alguna manera serà recordada igual que Titanic, saps? Hòstia, merda, quina mala comparació, perquè Titanic no acaba bé. Però és a dir, com algo molt, molt històric, ¿vale? Com Ben-Hur, potser, no ho sé, no, mai l'he vist, però sembla com molt èpica, hi ha carros i coses. Carros de fuego. Sí, alguna d'aquestes, ¿vale? Alguna d'aquestes, tio, vale. Alguna d'aquestes, alguna bona, ¿vale? Que serà recordada, vaja. En canvi, clar, en el punt en què Steve Jobs, anem a dir, com que passa al regne dels cels... Hòstia, puta marca. T'estàs fotent en un jardí. No. Què? És que anava a dir morir, mort, però és que em sabia greu dir mort, eh? Vull dir, tio, que, bueno, pues, que passa, pues, se'n va. Vale? Traspassa, traspassa. El moment que traspassa, exacte, el moment que traspassa, sí. Clar, és un moment que Apple el que necessitava és donar com aquest salt a l'escala, perquè, tio, tenia un producte que funcionava molt bé i el que necessitava era escalar-lo, era passar una empresa de 1 a 100, no de 0 a 1, no? Ostres, resulta que li foten al capdavant a un paio que, tu, si algú sap fer, és optimitzar sistemes, cadenes logístiques, o sigui, tio, estan posant literalment a una bèstia de les operacions. I clar, la companyia que porta Tim Cook ja no és de producte, tio, Apple ja no és una empresa de producte, tio, Apple ara mateix doncs, és una companyia logística. Vull dir, de distribució, una empresa logística. Sí, sí. Exacte, és a dir, hòstia, és que el que passa a les línies de producció d'Apple, jo crec que és més complex que muntar una primavera. O sigui, ha de ser una bogeria. Ha de ser una bogeria. I és que ningú crec que es pugui imaginar l'escala a la qual està operant aquesta empresa. I Tim Cook era exactament el tio que necessitàvem, no? I ara tu em pitxeges
el tema aquest de producte, no? I és interessant perquè hi ha molta gent que apunta a Jeff Williams, que és el paio que vas veure al principi de tot, que és l'encarregat del vertical de l'Apple Watch, i diuen que este és el nou CEO. Eso dicen. Sí. Mira, un exemple, potser per acabar, de per què crec que Apple ha perdut la línia d'innovació de producte és el gran bluff de la nit, no? Que era la presentació del rellotge aquest que havia de competir amb els Garmins i que al final es quedarà com un rellotge pels gilipolles que van dos cops a la muntanya i es pensen que necessiten un Garmin, no? O sigui, si Apple al final refusa copiar perquè si volguessin fer un competidor per Garmin haurien agafat un Garmin i l'haurien copiat. I què han fet? Han fet un puto iWatch amb una miqueta més de bateria i uns materials diferents. Absolutament cap tipus d'innovació i s'han quedat a mig camí entre la línia continuista de no anem a fer això perquè no volem copiar els Garmin o la línia disruptora que hauria estat anem a crear un competidor frontal a Garmin, vale? I el que dius tu, hòstia, podien haver fet una tecnologia innovadora que fos la comunicació per satèl·lit en comptes de per les torres telefòniques, etc, etc, i aquí amb una duració de bateria d'una setmana, i no, et foten un puto iWatch una miqueta més resistent amb unes polseres diferents, segurament més cares, i que en comptes de tenir no me'n recordo, quan era la bateria, però si en comptes de tenir 24 hores de bateria en tenia 36, per dir alguna cosa així, no? I que el low power mode el pots activar en qualsevol moment i no només quan et queda menys del 20% de bateria com els iWatch de fins fa poc, no? Hòstia puta, quina puta merda d'innovació. És que realment, i de fet et diria més, em sembla que després hi havia el tema aquest de que amb l'iPhone 9 podies tenir la comunicació per satèl·lit de l'SOS, però no em va semblar veure-ho amb el Watch. I dic, hòstia, això és, per què ho treus pel telèfon quan això és clarament carn de Watch, però no li has volgut fotre el Watch? No has tingut temps per innovar o no ho has volgut fer? Perquè allà hi havia la gran revolució. O sigui, amb el Watch que poguessis orientar amb satèl·lit, amb el Watch que poguessis comunicar les caigudes i els accidents per satèl·lit, inclús, no sé, tenir els bàsics serveis del Watch per satèl·lit i no ho has o volgut o pogut fer, no? Per tant, aquí crec que ha estat com el gran bluff de dir, mira, ho hem intentat i el que em fot més és que vendrà una burrada perquè la gent, el que deia, no? El gilipolles que va 3 o 4 cops a la muntanya a l'any i que es pensa que necessita un Garmin per pujar a la muntanya, quan dius, tio, no et cal, saps? O que, bueno, corro una marató a l'any, necessito un Garmin, o nedo al mar, necessito un Garmin. No necessites aquest això, tampoc necessites l'iPhone aquest, l'iWatch aquest. Amb l'iWatch normal ja fas, però per voler-se marcar una miqueta, no sé, segurament per voler ostentar, compraran, i el comprarà moltíssima gent, tio. O sigui, sí que considero que no és un upgrade cap a dalt, és un side grade, no? És com un pas cap al costat d'un potser és una cosa que acabarà evolucionant, una cosa més sèria, però igual que el primer iPhone era una castanya, doncs potser el primer iWatch d'esports serà una castanya, però el següent serà el bo, val? Si aquest ven suficient, el següent serà el bo, tio. Jo crec que vindrà per aquí. O en altres paraules, que en veurem molts d'aquests per la carretera de les aigües, oi? Exactament. O sigui, la gent que va a córrer per la carretera de les aigües és carn de comprar aquest Garmin passat per aigua.